El collar de la coloma és un llibre sobre l'essència de l'amor, escrit per Ibn Hazm a Xàtiva l'any 1022. Sobre la versió lliure dels textos d'Antoni Martínez Revert, hem creat un espectacle que conjuga rapsòdia, música i dansa. El nostre objectiu ha estat buscar la bellesa mitjançant el recitat d'una tria dels textos més evocatius del poeta, recolzats per la música i la dansa, i fent confluir les tres disciplines artístiques. Era el temps dels llibres i dels càntics, dels amics i les cites clandestines. La major part de la música està composada expressament per a l'espectacle per Miquel Pérez, que, juntament amb Maria Moreno, han indagat en el repertori andalusí, incloent alguna d'estes melodies. A la fi, tots dos ben sols. I el vi ben dolç temptant de fer-nos companyia. S'expandeix la tenebra i l'ocell de la nit estén suavíssimes les ales. El jardí m'acull de matinada, blanquinós de la rosada de la nit. Passeige, trepitjant vitralls de gel i deixe la petjada dels meus peus a l'estora atapeïda de la nit. Trobar la deserta buida yerma, anar-te en petó i plorar dels ulls. Jo no puc amagar l'amor per tu. Ara, la paraula d'Ibn Hazm, en la veu de Vicent Camps i embolcallada en la dansa i la música, vol caminar, feta espectacle.